Bueno, bon dia de nou per l'alumnat que esteu en el segon espai del matí, en aquest cas de l'espai científic i de la salut, i intentarem allò començar i acabar puntuals. Sabem, perquè ja ho sabem d'altres anys, que, bueno, que aquests espais són d'interès sobretot per vosaltres, perquè veieu els diferents, diguem-ho així, els diferents vèrtexs de cadascun d'aquests tipus d'espai. Veieu per un costat companys i companyes que abans estaven en el vostre lloc i que ara són estudiants de cicles formatius o estudiants de grau. Veieu professorat tant de cicles com de graus universitaris. I finalment, teniu allò un ampli ventall de professionals del sector, relacionats amb l'espai científic i amb l'espai de la salut, que bàsicament el que volem és justament doncs que pugueu tenir la màxima informació a l'hora de poder triar el vostre futur formatiu i professional. Sense més, passo a presentar-vos les persones que estan presents en aquests moments. Com a estudiant de cicles formatius hi ha l'Héctor Cosmo, que està estudiant anàlisis i control de qualitat, el cicle formatiu de grau superior d'anàlisis i control de qualitat i de fabricació de productes farmacèutics, biotecnològics i afins a l'Institut Miquel Biada. També tenim entre nosaltres l'Adrià Núñez, que està estudiant el grau de Biologia a la Universitat Autònoma de Barcelona, i l'Helena Pujol, que estudia fisioteràpia també a la Universitat Autònoma de Barcelona. Per part del professorat, la Mercè Pons, que és professora del cicle formatiu de grau superior de fabricació de productes farmacèutics de l'Institut Miquel Biada, i en Javier Fernández, que és professor del grau d'Enginyeria Biomèdica i Enginyeria de Materials de la Universitat de Barcelona. I finalment, per part dels professionals de l'àmbit, tenim en Jordi Altirriba, que és farmacèutic i investigador, en Carles Lorenzi, que és farmacèutic i treballa a la indústria farmacèutica, l'Oriol Brutau, que és veterinari, l'Agnès Céspedes, que treballa al mercat de la planta i la flor ornamental de Catalunya, i finalment l'Antoni Carles, que és el director general d'Antoni Carles S.A. de Vilassar de Mar. Sense més, la dinàmica que farem servir en aquesta sessió és... jo ja els llançaré tot un seguit de preguntes que ells han tingut prèviament. Aleshores, a partir d'aquestes preguntes que jo els aniré llançant, el que sí que us demanem és que qualsevol pregunta que tingueu per complementar o qualsevol qüestió que al llarg de la xerrada doncs, no aparegui, doncs, que pugueu via el xat doncs, fer aquestes preguntes perquè després els hi puguem traslladar en el moment d'intervencions. Sí? Doncs, si us sembla, i iniciarem les preguntes, en aquest cas, per la Mercè i en Javier. Els demanarem que breument ens expliquin els continguts més destacats dels estudis que imparteixen, en primer lloc, la Mercè i, en segon, el Javier. Mercè. Vale, perfecte. Gràcies. Doncs, hola, bon dia a tothom. En el cicle formatiu d'aquest grau superior sobre fabricació de productes farmacèutics, tinc aquí una mica la xuleta perquè hi ha molta... Són dos anys, són dos cursos al cicle i he agafat una mica les assignatures o les matèries més destacades, que és la d'organització i gestió de la fabricació de productes farmacèutics, la seguretat en la indústria, principis de biotecnologia, tècniques de producció farmacèutica i tècniques de producció biotecnològica, l'acondicionament i l'emmagatzematge de productes farmacèutics, manteniment electromecànic i operacions bàsiques, sobretot tot això dedicat en el primer curs. Com veieu, aquí hi ha doncs, processos, molta química, el sector farmacèutic està molt regulat,
hi ha molta normativa, doncs tot això és part del que s'explica doncs, en aquest primer curs. I després, el segon curs ja és més reduït, hi ha temes de control de qualitat. En aquest cicle hi ha molt laboratori, també. Molta pollata, que diem, no? Doncs això, el control de qualitat. Hi ha una orientació per al tema del món laboral en el segon curs. L'anglès tècnic és natura també, perquè ja us recomano que l'anglès en el món laboral és necessari. Bueno, depèn d'on aneu a treballar, però molts dels àmbits és molt necessari. I després hi ha tot el tema dual que ajuden doncs, a integrar que pugueu fer pràctiques en laboratoris o indústria farmacèutica o similar. I bàsicament aquestes serien les principals matèries d'aquest mòdul de fabricació de productes farmacèutics. Javier, com vulguis. Val, molt bé, bon dia. Jo en primer lloc vull dir-vos que jo soc castellano parlant. Em podeu parlar en català, cap problema. Jo prefereixo fer l'explicació en castellà, que tinc molta més agilitat, i us contestaré en català. Bueno, yo os explicaré un poquito en qué consisten los dos enseñamientos en los que participo, la ingeniería biomédica y la ingeniería de materiales. Lo primero que os quiero decir es que se os quite el miedo de las matemáticas y las ingenierías. Para empezar, voy a hacer aquí alegoría de la mejor ingeniera del mundo. Es una chica, es una señora, no es un hombre. Es una mujer, lo digo para poner en valor que las mujeres pueden estudiar ingeniería. La mejor ingeniera del mundo es la araña. Hace una cosa que nosotros no sabemos hacer, que es la tela de araña. ¿Vale? ¿Qué es lo que se enseña en cada enseñamiento? Pues desde el punto de vista, empezaré por la ingeniería biomédica, porque así encajaré más con el resto de la gente. La gente no se quiere morir. Esta es una de las razones o el leitmotiv de la vida. Nadie se quiere morir, pero porque todo el mundo piensa que va a tener la calidad de vida que tiene cuando tiene 20 años. Y eso no es verdad. En la medicina, y si queréis, pues mis colegas farmacéuticos os van a poder ayudar para alargar la vida, pero en ese mayor alargamiento de la vida hay que reemplazar una válvula cardíaca que no funciona. Y eso el médico no es capaz de hacerlo. Necesita de ingenieros o ingenieras que sean capaces de fabricar una válvula cardíaca, un estén coronario, una prótesis de rodilla para todas aquellas personas que puedan tener problemas de artritis. ¿Quién va a hacer esto? El ingeniero o la ingeniera biomédica. A nivel de asignaturas, pues tendréis asignaturas que son multidisciplinares, como puede ser bioingeniería molecular y celular, ingeniería de tejido, biomateriales, que es la asignatura que imparto yo. Tenéis que conocer también pues, el sistema cardiocirculatorio, el nervioso, es decir, está todo muy compaginado. Y en la ingeniería de materiales, bueno, pensar en 5 cosas que utilicéis cada día, que sean líquidas o gases y que no sean para beber. Todo lo demás son sólidos. Necesitamos, seguro que todos tenéis un móvil, necesitamos fabricar el móvil, hacer que la pantalla sea táctil, cuando uno toca o pasa el dedo por la pantalla, convertir esa acción en una señal eléctrica. Esa señal eléctrica luego la procesaremos, la podremos enviar como onda electromagnética y receptarla en otro móvil. Bueno, necesitamos personas que sean capaces de fabricar estos componentes, no solamente los componentes que tenemos a día de hoy, sino que vamos buscando componentes a los que les podamos, materiales a los que les podamos pedir cada vez prestaciones más grandes. Y supongo que todos habréis oído hablar del grafeno como material tecnológico del futuro. Bueno, pues necesitamos profesionales que sean capaces de poder trabajar con este grafeno. Yo espero estar retirado para entonces y que seáis vosotros los que empujéis con estos nuevos materiales. Por mi parte, yo creo que nada más. Después, si hay cualquier tipo de pregunta, pues a vuestra disposición. Y que se os vaya el miedo al nivel de las matemáticas, que son matemáticas que estáis plenamente capacitados para poderlas hacer con soltura. Gracias, Javier.
Passem ara, si us sembla, als estudiants, a l'Héctor, l'Adrián i l'Helena. Hi ha dues preguntes que els hi hem plantejat que jo, si us sembla, faré que les facin alhora, que les responguin alhora. Vale. Un és que ens expliquin una mica la trajectòria formativa des de que van acabar a quart d'ESO fins a l'actualitat. I l'altre és, en el moment que van decidir una línia determinada de formació, què van pensar i com valoren aquella elecció? És a dir, quan acabaven quart d'ESO van haver de triar un itinerari, no? Doncs això, què van pensar en aquell moment, vale? I com valoren l'elecció. Començaríem amb l'Héctor. Héctor, sisplau. Bueno, bon dia a tots. Jo quan vaig acabar quart d'ESO, jo volia estudiar el grau de matemàtiques a la universitat. Llavors vaig agafar una via ràpida per arribar el més ràpid possible, va ser batxillerat. Vaig fer la selectivitat i no vaig poder entrar. Llavors, per pujar nota, vaig agafar un cicle superior, el d'anàlisi i control de qualitat. I bé, vaig pujar nota, però també em va agradar aquest tema de la química i vaig entrar a la carrera de química, a la UAB. Al cap d'un any vaig adonar compte que no era el meu i vaig intentar buscar treball. No trobava treball. Durant 6 mesos així vaig estar buscant, fins que vaig entrar a una empresa farmacèutica i em va agradar també aquest món. I llavors vaig fer el segon cicle, el de fabricació de productes farmacèutics. I amb aquest sí que he pogut una mica trobar treball. I ara que estic, per sort, tinc un treball amb un contracte indefinit, doncs m'he plantejat continuar amb els meus estudis inicials, que era matemàtiques, i ara mateix estic fent el grau de matemàtiques a la UNED, a distància. Llavors, aquestes eleccions, bueno, primer dir-vos que potser molta gent vol anar ràpid a la uni, com he dit. Bueno, batxillerat va estar matxaca-matxaca. I, bueno, el cicle superior, la veritat és que és molt més lleu. Llavors, també això que he dit de la nota és important també perquè, bueno, en un cicle superior, si treus un 10, tens 10 punts de moment per entrar a la uni, després et pot pujar nota, no? Però en batxillerat surts amb 6 punts només de 14. En un cicle, 10 de 14. O sigui, és diferent. El nivell també és molt diferent i, a part, doncs això. Jo volia, al final vaig voler prioritzar trobar treball per poder també pagar-me els estudis abans d'anar directament a la universitat i treure'm la carrera. No sé què més. Se m'ha oblidat algo, perdona, eh? No, no. Gràcies, Héctor, gràcies. Adrián, endavant. Vale, bueno, perdó que al final no he pogut posar la càmera, però bueno, ho farem així. Bueno, jo la meva trajectòria va ser una mica com l'ESO, batxillerat, i bueno, jo vaig passar directament a la universitat. O sigui, jo vaig cursar el batxillerat científic i bueno, la nota em va donar per entrar a biologia, que era una mica la meva segona opció. La meva primera era genètica, que per sort no vaig entrar perquè després a la universitat no em va agradar gens. O sigui, però llavors vaig entrar a biologia i ara mateix l'estic cursant. Bàsicament, la meva motivació per fer aquesta era una mica seguir estudiant. O sigui, jo no tenia com una ambició clara d'alguna cosa que jo volia fer o uns objectius concrets, sinó que jo era una mica per, bueno, com està establert que has de seguir estudiant, tal, doncs jo vaig voler una mica seguir estudiant com per, no sé, perquè era com el normal. I bueno, és una decisió de la que no puc dir que me'n penedeixo, però sí que és veritat que potser l'hauria pres d'una manera diferent. O sigui, és una mica com per l'ego, diríem. O sigui, tu estàs a l'institut i notes que tu tens com una mitja o una facilitat pels estudis superior a algunes persones, i llavors és una mica de... tinc un potencial que, bueno, millor no desperdiciar-ho. I, bueno, és el que vaig pensar. I és una mica això, no cal, diguem.
hi ha moltes més opcions i tampoc hi ha pressa per agafar leccions. És això que, com que vol que quedi bastant clar, perquè suposo que hi ha molta gent que agafen estudis per, bueno, per estudiar alguna cosa, i crec que aquest no és el camí. Jo crec que primer has de decidir el que t'agrada i sobretot està tot molt apressurat i que hi ha molta gent que agafa com els estudis, això, sense saber exactament el que li agradaria. Llavors, bueno, doncs jo vaig agafar la carrera de Ciències perquè era del que estudiava el que més m'atraïa. I després, al cursar el batxillerat, sí que és veritat que al cursar Física, Química i Biologia, doncs em vaig encarar més per les biociències i tal, per la biologia, i llavors doncs vaig entrar a la carrera de Biologia perquè, bueno, bàsicament, com no sabia exactament quina era la branca que més m'agradava, doncs vaig agafar la biociència com que és la base de totes, diríem, que és la biologia, que toca una mica tots els temes. Llavors, doncs, la meva intenció era fer la carrera i quan una mica sapigués el que volia, entrar al màster, diríem. I actualment no sé si ho faré al màster, perquè la veritat és que aquest món, si m'agrada, és molt interessant i m'ha portat molt, però també no sé si vull dedicar-li la meva vida. I bueno, aquí és una mica la meva resposta. Gràcies, Adrián. Helena, si us plau, com vulguis. Hola, bon dia. Bueno, jo a l'acabar quart d'ESO em vaig decantar per batxillerat. Sincerament, no és que ho pensés molt. No sé si per desinformació respecte als graus, la veritat és que no ens van informar gaire sobre els graus. A no ser que tu fossis l'interessat, tot anava més enfocat al batxillerat, jo tenia molta facilitat pels estudis i ni m'ho vaig plantejar. I com m'agradava la salut, vaig triar el batxillerat científic i bueno, a segon no sabia molt bé què fer, però bueno, vaig fer la selectivitat en modalitat del científic i bueno, com que a mi m'agrada més la part de contacte amb el pacient que no pas de laboratori, llavors bueno, era algo com medicina, infermeria, fisioteràpia i al final em vaig decantar per fisioteràpia. I bueno, no estava molt segura, però a poc a poc, si realment estàs on has d'estar, ho vas veient per tu mateix, no? És algú que t'agrada, que et motiva i que tens ganes de seguir fent, tens ganes de dedicar-t'hi. I però bueno, també pensar que ho veiem tot molt dràstic, però si algú no t'agrada, perdre un any no és res. Vull dir, i igual que fer grau i estar 4 anys per entrar a la universitat. Si és el que vols, 2 anys de més no marcaran cap diferència i t'aportaran una visió diferent de tot el que fas. I bueno, el grau en fisioteràpia m'està agradant molt. Primer es fa a la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma i després de segon canviem de facultat i anem a l'Hospital del Mar. I bueno, està bé perquè veus coses diferents. I res, bueno, bàsicament això. Moltes gràcies, Helena. Si us sembla, passem al bloc professional i igual que amb els estudiants, els ajuntaré dues preguntes de les que els hem fet, que és que ens faci un breu repàs de la trajectòria professional per veure que segurament no tothom va començar professionalment allà on és ara. I per una altra banda, el tema de les eleccions, de les eleccions que en aquest camí, ja sigui a nivell formatiu, ja sigui a nivell professional, han fet, bueno, quines qüestions han sigut importants a l'hora de fer aquestes eleccions. Si us sembla, Jordi Altirriba, et dono la paraula. Hola, bon dia. Bueno, em dic Jordi Altirriba, llavors jo soc llicenciat en farmàcia. Bueno, el tema de farmàcia va ser per un tema familiar, perquè a la família són farmacèutics i van començar a estudiar farmàcia. Llavors vaig acabar la carrera i em vaig ficar a fer el doctorat. Vaig anar a la Facultat de Medicina, a l'Hospital Clínic, vaig desenvolupar el meu doctorat. Allà, bàsicament, treballàvem sobre metabolisme, obesitat, diabetis. Estàvem en un desenvolupament d'un fàrmac. A continuació vaig acabar el doctorat i vaig marxar cap a Suïssa. A Suïssa vaig estar una sèrie d'anys i allà vaig fer el postdoctorat. I allà també vam estar amb el tema de desenvolupament d'un fàrmac. Bueno, i després d'una sèrie d'anys, per raons familiars, bàsicament vaig tornar cap a Vilassar i bueno, actualment soc farmacèutic d'una oficina de farmàcia.
vaig deixar la investigació bàsica i amb, bueno, vaig deixar-la entre cometes, perquè encara continuo fent col·laboracions amb l'Hospital Clínic i amb l'ID Labs de l'Hospital Clínic. Bueno, curiós d'aquí, entre aquí els ponents som tres farmacèutics. Curiós en el sentit que quan vam fer la carrera de farmàcia només hi havia una facultat de farmàcia a Catalunya, a Barcelona. No hi havia facultat de farmàcia a Aragó i no hi havia facultat de farmàcia a Illes Balears. Llavors, els nostres companys d'Aragó i d'Illes Balears moltes vegades venien a Barcelona. La carrera de farmàcia permet moltes sortides, moltes més del que semblen. Des de biologia, biotecnologia, bioinformàtica, preparació de medicaments, galènica, etc. Vull dir, jo quan vaig acabar la carrera no sabia res de genètica, les coses com són, i després em vaig especialitzar en genètica. No sabia res de bioinformàtica i estic fent un munt de bioinformàtica. Llavors, bueno, et dona moltes possibilitats. Jo vaig tenir la sort, considero que és una sort, sortir. Vull dir, quan estàs fent investigació, sí o sí has de sortir fora, a l'estranger, i animo a tothom que pugui a sortir fora. A viure fora és una experiència personal. Professional és una experiència molt important, però personalment és molt, molt important. Aprens que les coses que dones aquí per fet, a l'exterior no serveixen, i els teus esquemes cauen tots. La Mercè parlava de l'anglès bàsic. Baixis on baixis, has de parlar anglès. A Ginebra, on vaig estar jo, la llengua oficial és el francès, també es parlava italià i alemany, i una mica de romanxe, però bueno, vull dir, allà pots viure tot el dia en anglès. És una ciutat completament en què es parla anglès constantment. A laboratori, el 80-90% del temps parlàvem en anglès bàsic. Bueno, i les meves decisions de fer una cosa darrere l'altra realment van ser una mica per inèrcia. Vull dir, a la carrera vaig fer pràctiques. De recomano a tothom que pugui fer pràctiques que em faci. Aprens. Jo vaig començar fent química orgànica durant molts anys. Va estar als laboratoris fent química orgànica als estius. I després vaig començar a fer pràctiques al Departament de Biologia i bueno, allò em va agradar molt més que no pas la química orgànica, amb tots els meus respectes al Javier. I bueno, vaig fer el salt i d'aquí a l'Hospital Clínic. I bueno, fer un doctorat és passió, constància, has de tenir molta constància perquè bàsicament ja, vull dir, el fracàs és molt habitual, els problemes són molt habituals, pots estar 2 anys i no surtis res i necessites constància, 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 constància. Realment és trobar allò que t'agrada fer i dedicar-t'hi. Gràcies, Jordi. Carles, el teu torn. Vinga, anem amb un altre farmacèutic. Bon dia a tots. Soc en Carles Lorenzi. Jo soc d'aquí de Vilassall i una mica la meva trajectòria m'ha recordat una mica algunes coses que s'han anomenat ja, perquè jo després de fer l'institut, quan encara no es podia fer a Vilassar, sí que vaig fer batxillerat científic del format que teniu ara. Llavors vaig començar la carrera de físiques. Jo era de la branca més de matemàtiques físiques, sense por a les matemàtiques, com deia el Javier. Però el cert és que una mica, com ha dit l'Héctor, si no m'equivoco, arribes a la universitat, un s'imagina, ara potser alguns penseu en rotllo Big Bang Theory quan fas físiques, i realment és bastant diferent al que t'imagines abans d'arribar a la universitat. I llavors vaig decidir canviar, però una mica, com ha dit també l'Adrián, jo volia seguir estudiant. I en aquell moment estava treballant a una farmàcia, allò treball d'estiu, no a la del Jordi, a una altra de Vilassar, i vaig dir, ostres, això de farmàcia, la veritat és que és una carrera interessant, molt variada, moltes sortides molt diferents, com s'ha dit, i com volia estudiar més, com deia, doncs vaig entrar a farmàcia, la veritat és que molt content, i una mica llançar-vos el missatge de que a vegades la trajectòria tant d'estudiant com professional no és una línia recta. Jo anava cap a la banda matemàtiques, física, tinc un germà enginyer, anava molt cap a aquella banda de la ciència, vaig entrar per allà i realment després vaig reorientar totalment cap a la branca sanitària, fer farmàcia, molt content, amb la qual cosa no tingueu por d'entrar a un lloc on després doncs, podeu haver de canviar. Això és absolutament habitual, passa moltíssim i no passa res. També ho ha dit l'Helena, si algun any perds per alguna cosa com em va passar a mi perquè has començat una carrera i canvies, no passa absolutament res. Després no hi ha absolutament cap diferència a la vostra trajectòria professional. Jo quan vaig acabar farmàcia vaig entrar a un laboratori farmacèutic, a Grifols concretament, més per la branca màrqueting comercial. Vaig tenir l'oportunitat de viatjar per tot arreu perquè bueno, portava productes de Grifols per tot el món. És tota una experiència. Després, casualment, també vaig anar a Suïssa, on vaig viure més de 2 anys.
I realment anar fora, com ha dit el Jordi, és, per mi és imprescindible. Per sort o per desgràcia, ja sou una generació d'un món global. Això vol dir que teniu competència de tot el món, però que vosaltres també teniu oportunitats a tot el món. Amb la qual cosa, aprofiteu-les. Aprofiteu-les. I per mi és imprescindible, almenys a la nostra branca sanitària, excepte si et dediques a aspectes molt concrets, em sembla pràcticament imprescindible anar fora. Amb la qual cosa, planegeu el futur sempre... Fer estàncies a l'estranger és una experiència absolutament recomanable, professional i la majoria de vegades també personalment. Un cop tornat a Vilassar, doncs he treballat en un parell de laboratoris farmacèutics més. Jo sóc especialista en malalties molt, molt poca gent. I el que sóc és un consultor que el que fa és ajudar a laboratoris, normalment americans, aquí ve el tema de l'idioma una altra vegada, a establir-se sigui a tota Europa o només al mercat espanyol. I bueno, el que els ajudo és doncs, a entendre com funciona el nostre mercat. És una tasca molt comercial, rebre amb investigació. Jo, també la meva especialitat és biologia molecular, però em queda molt enrere, perquè la veritat és que t'ajuda molt com a base, però realment no és el que faig servir en el dia a dia. I bé, jo us animo, sobretot, a que poseu molt d'esforç, doncs que això tingueu la constància, com hem dit, de no rendir-se, d'anar endavant. A vegades les coses no surten bé, fins i tot has de canviar l'orientació. No passa res, no rendir-se i continuar. Si poses esforç, les coses acaben sortint abans o després. ¿Vale? No sé si teniu alguna pregunta, alguna cosa, encantat de respondre. Gràcies, Carles. Oriol, endavant. Bon dia. Jo sóc veterinari, però no treballo amb animals. És a dir, com ha comentat abans en Jordi, que dintre de farmàcia hi havia moltes sortides diferents, a veterinària també hi ha moltes sortides diferents. I jo el tema de les seleccions ho vaig tenir molt clar, perquè jo des de petit volia ser veterinari, amb el tema de curar gatets i curar gossos i tot plegat, i vaig entrar a veterinària després d'haver fet batxillerat. La veritat és que vaig tenir també la sort de no haver de triar gaire, perquè ho tenia molt clar. Però ja dintre de la carrera, doncs, vaig veure que hi havia altres sortides, doncs, a part del tema clínic, i altres sortides que m'agradaven més. Llavors hi havia el tema d'higiene alimentària i tecnologia dels aliments. I de fet, molts dels inspectors de sanitat que estan en indústries alimentàries o que estan escorxadors són veterinaris de formació. Em vaig especialitzar en higiene i tecnologia alimentària i, de fet, doncs, he treballat en aquest camp. És a dir, que realment això que comentaven els meus companys farmacèutics que han parlat abans, és molt, molt fàcil i molt habitual el fet de canviar l'orientació o canviar una mica doncs, la tendència de no només del que estudies, sinó també del que treballes. Vull dir, jo volia treballar curant animals i al final estic treballant doncs, ajudant a les empreses alimentàries a complir tota la normativa sanitària dintre de totes les tasques que ha de fer una indústria alimentària està aquella de servir productes segurs als consumidors, segurs en quant a que no causin malalties. I la meva feina es dedica a això. La meva feina és multidisciplinària, és a dir, que bé es poden dedicar a veterinaris, com es poden dedicar a enginyers agrònoms, com es poden dedicar a biòlegs, a farmacèutics. Ara hi ha un grau específic que és ciència i tecnologia dels aliments, d'acord? És a dir, jo estic realment molt content d'haver fet la carrera que vaig fer. Evidentment, he fet moltes assignatures a la carrera que no m'han servit professionalment, és a dir, totes les relacionades amb la clínica, però igualment el fet d'estudiar la carrera doncs, em va donar una obertura de ment per poder veure doncs, quines són les diferents opcions que tenia davant i vaig triar, doncs, evidentment, la que més m'agradava. Inclús dintre d'aquesta opció, el fet d'actualitzar els coneixements, de seguir estudiant i de seguir coneixent més a fons allò que et dediques o bé coses noves que van sortint, jo trobo que també és una cosa fonamental. És a dir, el fet d'estudiar la carrera no et dona ja uns coneixements que hagis de fer servir per tota la vida, perquè aquests coneixements van canviant dia a dia, van canviant any rere any, canvien normatives sanitàries, canvien reglamentacions, canvien tecnologies, canvien processos, canvien materials i s'ha d'estar actualment totalment al dia amb tots aquests avenços, almenys amb la meva tasca, que és assessorament a la indústria, per donar aquest servei de professionalització i d'actualització que ells et demanen. Amb això el que vull dir és que jo vaig estudiar una carrera, però al final, a el que em dedico,
jo crec que a la carrera m'han ensenyat potser mitja assignatura, no pas més. És a dir, que al final és molt més important poder-te dedicar allò que t'agrada, evidentment, dintre d'una tria inicial d'una doncs, branca d'una carrera doncs, que pugui interessar, que no hem de tenir por doncs, a mirar d'escollir exactament ostres, allò que em voldré dedicar, perquè més endavant doncs, la mateixa actualització d'aquells coneixements que en principi doncs, havies tingut et durà cap a aquelles coses que t'agradin més. El que sí que m'agradaria remarcar és que han comentat abans els companys que ara mateix estan estudiant, doncs que potser havien estudiat per, com a inèrcia. Doncs aquesta inèrcia realment jo crec que no s'ha de perdre. És a dir, tant si t'agrada estudiar com si et fa pal estudiar, cada dia hem d'anar aprenent i cada dia hem d'anar-nos actualitzant perquè la nostra mateixa feina, dediquem el que ens dediquem, ens exigirà el fet de conèixer coses noves i poder donar respostes als nostres clients, als nostres caps de la nostra empresa per tots aquests reptes que cada dia aquest món nou ens va duent. Gràcies a això, que cada vegada doncs, tot allò que nosaltres ens dediquem doncs, està actualitzant i nosaltres ens hem d'anar posant al dia cada vegada, doncs m'ha cridat l'atenció la frase que ha comentat no sé si era l'Adrià, que deia que, bueno, que no sabia si dedicar-s'hi la seva vida en allò que estava estudiant ara. Bé, al final, repeteixo, el que jo vaig estudiar a la carrera professionalment m'està servint bueno, com a una base, però a la pràctica no és que hagués necessitat estudiar allò per poder dedicar-me al que em dedico. És a dir, que el fet d'estar estudiant una carrera no vol dir de manera automàtica o de manera matemàtica que et dedicaràs exactament allò la resta de la teva vida. Vull dir que teniu tota una vida per endavant i el que és important és anar veient quins són aquests reptes que demanden doncs, a la vida actual per poder anar aprenent i anar-vos dedicant doncs, a aquelles coses que potser us poden agradar més que no aquella tria que heu fet anteriorment. Gràcies, Oriol. Agnès, el teu torn. Doncs, a veure, jo en el meu cas, el meu perfil professional no encaixa ben bé amb tot el que esteu parlant. M'hagués agradat estudiar farmàcia pel que estic escoltant, però no, jo sóc periodista i us parlo més que res com a representant una mica del mercat de flor i planta. Gestiono l'àrea de comunicació aquí i sí que és com a representació d'un sector agrícola molt arrelat a Vilassar de Mar, que dona sortida professional, em consta, a molts vilassarencs i més que res, doncs, també per transmetre-us una mica les possibles sortides professionals que hi ha vinculades en el nostre sector, tot i que jo no les exerceixo i en aquest cas no us puc parlar jo directament de com actua un tècnic agrícola, un paisatgista o un jardiner, però sí que dir-vos que en aquest sector, això arrelat a Vilassar i en aquesta comarca, doncs hi ha diferents sortides que poden anar des d'una sortida més tècnica, com dèiem, parlar amb alguns enginyers, no? Doncs, enginyers, agrònoms, agrícoles, o fins i tot branques de la química dedicats després a fitosanitaris o la microbiologia, també a l'estudi de les plantes. Hi ha aquestes sortides a nivell ja més de carrera universitària, però també amb els anys la demanda ha fet que es creessin cicles formatius, tant de grau mitjà com de grau superior, dedicats a la jardineria i al paisatgisme o fins i tot a la floristeria. Alguns d'ells s'imparteixen aquí a prop, vull dir que també el Premià de Mar, per exemple, a l'Institut es fa el grau mig, el cicle formatiu de grau mig de floristeria i jardineria. I tenim per fer pràctiques, diguéssim, amb vivers mateix, el mercat pròpiament no, perquè el mercat com a tal té una plantilla molt petita i més aviat amb tasques administratives, però sí amb totes les empreses associades al mercat doncs per treballar vivers, a la distribució, a la comercialització de flors i plantes. Una mica aquest seria el sector. Llavors sí que de manera personal, amb aquests últims comentaris que hi ha hagut de com canvia la nostra pràctica professional o els nostres estudis des que vam començar pensant que ens agradava una cosa i com ha anat evolucionant, doncs en el meu cas des del periodisme, però ho certifico. Vaig començar estudiant amb un objectiu o perquè m'agradava una sèrie d'activitats relacionades amb el periodisme i els anys m'han portat doncs, a estar gestionant la comunicació, sí, però d'una empresa relacionada amb l'agricultura com és el mercat de flor,
tot i que els meus coneixements no són estrictament científics, però clar, m'he hagut d'anar formant amb coneixements de botànica, amb coneixements de comercialització de flor i planta, de viverisme, i també és un enriquiment personal, no? Que a vegades aquests camins et porten a conèixer sectors que ni t'havies plantejat i la vida te'ls fa interessants, no? I llavors animar estudiants que ara potser no tenen molt clar cap on anar, però que tinguin mires obertes i que procurin enriquir-se en tot allò que van aprenent pel camí. Gràcies, Agnès. I finalment, l'Antoni Carles. Antoni, quan vulguis. Hola, bon dia. Bé, jo sóc el gerent d'Antoni Carles S.A., és una empresa situada a Vilassar de Mar. Nosaltres som fabricants de productes sanitaris. Jo sempre dic que jo vaig fer l'EGB. Això va estar ja un llibre i tot. Alguns dels aquí presents em sembla que també l'han fet. Llavors, jo vaig començar amb enginyeria i al cap de molt poc temps em vaig adonar que jo no em anava i que vaig passar a l'economia. Per tant, Agnès no està sola dins el món de la farmàcia. Jo tampoc soc farmacèutic. No? La meva formació ha sigut econòmica. Haig de dir que l'estar en una empresa familiar fundada pel meu pare, vaig combinar els estudis i la feina. Això et permet pues bé, anar aprenent conforme vas creixent. Les desavantatges que no tens vacances i a vegades has de cobres poc. Però bé, això et permet anar fent un recorregut. Per mi l'important en si va ser els estudis que vaig fer d'economia, però el més important va ser els màsters o els MBAs que vaig fer d'especialització per poder gestionar una empresa fabricant de productes sanitaris. Nosaltres com a empresa i jo com a professional, aquí hi ha 70 persones treballant a Vilassar de Mar, a sobre de l'Espinaler, perquè ens situem, fabriquem equipament mèdic per odontologia i oftalmologia. Per tant, ens nutrim com a empresa de professionals que formeu alguns de vosaltres que aquí us he sentit. Jo animo a tots els joves a pensar que estem en un temps complex, estem en una situació que déu-n'hi-do la que està caient, però que hi ha llum al final del camí. Per tant, 72.000 milions d'euros amb ajudes que arribaran de la Unió Europea faran que el sector salut i faran que el sector científic creixi. Veurem com els repartirem i veurem qui se'ls emportarà, però al final nosaltres gestionem projectes que vosaltres esteu habituats a fer doncs, amb grup, amb gent. Nosaltres tenim una oficina tècnica amb uns enginyers que són capaços de desenvolupar uns productes amb materials, amb biomaterials, amb ergonomia, per persones discapacitades, per persones amb necessitats de moviment reduït, i això fa que aquest sector salut tindrà un creixement important. I jo sempre dic que l'empresa requereix personal. L'empresa que no necessita persona jove o persona nova doncs ho té difícil. I nosaltres, aquí Anker, que és l'acrònim d'Antoni Carles S.A., ens estem nutrint de Tecnocampus, de Universitat de Girona, tenim molta gent en pràctiques i jo, que ja tinc 58 anys, veig la gent jove amb moltes ganes, amb molta força i animals que siguin, nosaltres li diem, perdoneu l'expressió, cul inquiet, cul inquiet, a preguntar, a punxar, etcètera, etcètera. Jo apuntaria també que, molt important el que deia el Jordi, molts de vosaltres, l'idioma. Jo com a empresa, potser l'empresa peca a vegades en inflar les demandes de currículums, correcte? Però un tercer idioma també va bé, o sigui, anglès ja se li supone, però un tercer idioma, sigui alemany o sigui ara l'última moda és xinès, però bueno, jo no m'atreviria tant. Us haig de dir que jo actualment estic estudiant italià, no? Vull dir, com a necessitat. Per tant, quan comences a estudiar i quan deixes, o quan comences a aprendre i quan deixes d'aprendre. Què passa quan treballes, i jo això volia fer una mica de reflexió, i alguns de vosaltres potser us hi trobeu, què passa quan treballes a l'empresa del pare? Doncs bé, que hi ha una generació per davant teu que has d'intentar adelantar el més ràpid possible i hi ha una generació per darrere que et volen anar molt ràpid. Això és qüestió de que al final jo sempre dic que el que vingui sigui millor que tu, la que vingui que sigui millor que tu. I actualment, doncs, Antoni Carles, tenim gent amb direccions i amb llocs estratègics molt jove, dones treballant aquí i que per molts anys hi hagi moltes. Nosaltres venim d'un món del sector peluqueria i jo en aquest cas em vaig encuidar, jo no, el meu equip,
de transformar la fabricant de productes sanitaris, de productes homologats, de productes que van el 80% a Europa i que això ens permet doncs, un coixí a l'hora de treballar amb qualitat i servei. I res més, per part meva, que si us ve la inspiració, us agafi treballant, si és possible. Gràcies, Antoni. Escolteu-me, el professorat, sí? I perquè pugui ser breu i telegràfic. Ho dic perquè arribarem ja aviat a l'espai que puguin fer de preguntes de l'alumnat. Diu-me en dos, tres paraules, quines habilitats considereu que són necessàries, sí? Per estudiar el grau, sí? I el cicle formatiu dels quals sou professors. Mercè. Vale, doncs pensant una mica també en la sortida professional, no? Que sol ser doncs, o de supervisors o d'operaris o d'analistes al món farma, pensem aquestes, per aquest cicle, doncs saber-se moure en un laboratori, rigor, perquè hi ha molta normativa, rigor en compliment de procediments, la capacitat de comunicació, de redacció, se li suposa per suposat a tothom, perquè hauràs de documentar informació, per tant, aquesta capacitat de comunicació i redacció, i ser ordenat, per mi també és important, i en cas de tenir càrrec, depèn de quina posició, saber gestionar equips, que això, tot això se n'aprèn, però és una de les habilitats que, bueno, doncs que s'han d'explorar també. I no m'enrotllo més, que anem una mica tard. Gracias. Javier. Bueno, comparto prácticamente todo, por no decir, bueno, todo lo que os ha comentado Mercé. Yo creo que quizás, para no repetirme, dos apuntes. Uno también lo ha dicho en cierta manera, organización y sobre todo gestión del tiempo. Y todavía diría una tercera, que no se ahoguen en un vaso de agua. Normalmente vosotros que sois del mundo empresa lo sabéis muy bien. Cuando os llega un nuevo reto, ese reto al final hay que sacarlo en un tiempo relativamente corto. No hace falta, vosotros no buscáis supermanes ni superinteligentes, sino una persona que frente a ese reto sea capaz de responder, mejor o peor, porque al final todos vosotros os ha pasado que unas veces os salen mejor las cosas y otras peores. Entonces, gestionarse bien el tiempo y que la gente tenga ese afán de superación. Y nada más, por mi parte. Gràcies, Javier. També telegràfic, en el cas dels estudiants. Dieu-nos, si identifiqueu una dificultat que heu tingut en el procés de formació, sí? I una paraula que defineixi per què us agrada el que esteu estudiant. Héctor. A la dificultat, la veritat que al cicle superior no he trobat ninguna dificultat. Més bé va ser a la universitat perquè el nivell, bueno, és bastant alt. Clar, si ves d'un cicle superior, el nivell és, o sigui, el nivell és encara més diferent, però si ves d'un batxillerat és relativament menys. Bueno, així està. Llavors, perdona, la segona pregunta... Que diguis amb una paraula, una cosa, amb una frase, una cosa que t'ha agradat del que has estudiat. No, la veritat és que, bueno, ara mateix ho puc comparar amb el que estic treballant ara mateix. Estic en una biotecnològica, una empresa, on fem els kits de diagnòstic de malalties, entre elles és el Covid. I, bueno, jo estic fent tant producció com anàlisi i això, bueno, per mi és super... m'agrada molt. I estic supercontent. Llavors, aquests estudis, doncs, bueno, és que seria... Són els idonis per mi, a part de la formació en matemàtiques, que no la vull deixar. Gràcies, Héctor. Adrián, vinga. Vale. Sobre les dificultats, jo una mica el que veig és la falta de motivació. O sigui, si no hi ha motivació, els resultats sortiran nefastos. O sigui, tu pots tenir molta capacitat i pots tenir, bueno, molta ambició i tal, però si no tens la motivació en aquest moment, no sortiran les coses. Llavors, doncs, una mica la meva major dificultat és aquesta, la motivació, que trobo que, bueno, no apareix. El que més m'agrada, a mi dels meus estudis, és, bueno, a part de tota la vida universitària com a tal, que això sí que és molt guai,
El que més m'agrada és això, els coneixements que t'aporta en molts àmbits, en moltes branques diferents, que t'aporten coneixements bastant, bastant extensos. I la veritat és que és molt, molt interessant nutrir-se d'aquest coneixement. Bueno, pot ser molt útil, a més, a la vida quotidiana. I, bueno, i això és una mica. Perfecte. Moltes gràcies. Helena? Bueno, jo de dificultats, sense anar més allà, bueno, pues tema Covid, no? Però al final penso que si trobes un camí de floretes, perds molta part de l'aprenentatge. Som uns joves que estem acostumats a tenir-ho tot immediat i tot mastegadet. I al final, a l'aprendre a saber trobar el bo de cada situació i la capacitat d'adaptació és el que et farà ser un bon professional, dediquis a el que et dediquis. Vull dir, és molt fàcil ser bo quan ho tens tot fàcil. El que et fa realment destacar és ser una persona que davant de les dificultats sap seguir endavant i sap trobar la part positiva, no? I respecte al que m'agrada de la carrera, home, està molt bé que a partir de segon podem fer pràctica clínica i això és algo que et dona molt més a aprendre que passar-te 20 hores en una classe, no? Vull dir, jo a tercer he estat treballant a l'Hospital de Can Ruti. I això no té res a veure amb la teoria, et dona una visió professional i un contacte amb els pacients que val moltíssim. Mm-hmm. Ja està. Gràcies, Helena. Vinga, i finalment en el col·lectiu de professionals us demanaria que destaquéssiu un valor, sí, que demana el vostre sector de treball. Com vols sou del mateix sector, a veure com us ho combineu. Vinga, Jordi, endavant. El tens el micro desconnectat, Jordi. Ara. Jo diria dos. Un, constància, i dos, honestedat. Bàsics per progressar. En l'àmbit d'investigació bàsica. Vale. Perfecte. Carles. Jo, si estem parlant de l'àmbit salut, és sens dubte compromís. Estàs parlant amb pacients, estàs parlant amb persones i el teu compromís has de ser total. No pots estar mitges quan estàs tractant amb persones malaltes, sobretot. Mm-hmm. Oriol? Doncs jo no tinc la sort de tractar amb persones, jo tracto amb empreses i també amb... La meva feina també està dirigida a administracions doncs, que subcontracten per temes de salut pública doncs, a empreses com la nostra. I jo destacaria dos. Un és la professionalitat, és a dir, nosaltres treballem perquè les empreses o perquè els nostres clients compleixin normatives sanitàries, compleixin reglamentacions obligatòries, amb la qual aquí hem de saber molt bé què és el que ens demanen, hem de conèixer molt bé la normativa i hem de donar-li un servei al client perquè pugui complir la normativa sense cap tipus de problema, ni per l'empresa ni pels clients que mengen els seus productes alimentaris. I, per tant, la segona, a part d'aquesta professionalitat, d'aquesta seriositat, el que destacaria seria també l'actualització dels coneixements, el que comentava abans de no parar d'aprendre, no parar d'estudiar i tenir sempre els coneixements actualitzats per poder donar-li doncs, el millor servei als clients. Mm-hmm. Agnès? Doncs valors penso que tots són traslladables a qualsevol àmbit, no? Que deien la professionalitat, honestedat, penso que això és aplicable a tots els àmbits i a totes les professions. En el cas de l'agricultura, del sector meu, diguéssim, en el que estic ara immersa, penso que hi ha d'haver una estima per la terra, no? Mm-hmm. Antoni? Jo destacaria il·lusió i passió. I, entre cometes, venir plorat de casa. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies per la veritat, perquè ja sabeu, és complicat, la veritat, amb el gruix de persones, perquè intentem que hi hagin perfils diferenciats, l'esforç que heu fet de síntesi. Jo no sé si a nivell de l'alumnat hi ha alguna pregunta o que hi hagi alguna qüestió concreta que no haguem abordat o allò que dius, escolta, em falta saber, doncs, no sé, alguna cosa concreta, no? Si no hi és,
que vaig mirar en el xat i no veig que hi hagi a priori cap pregunta. Sí, res, només donar-vos les gràcies. És que, i perquè l'alumnat ho sapigueu, penseu que totes aquestes persones deixen durant uns dies o durant uns matins, dic uns dies perquè algú repetirà el dijous amb l'Institut Vilatzara, doncs deixen durant uns dies doncs, de fer la seva feina o de la seva dedicació professional per estar i poder-vos ajudar o donar una mica més d'informació a l'hora de triar. Veig que hi ha una pregunta que es fa, i jo, Agnès, suposo que aquesta la podries respondre a tu, que diu, què s'estudia fisioteràpia i quina és la diferència amb medicina? Vale. El fisioterapeuta és un professional que tracta el pacient amb medis físics. Això què vol dir? Bueno, bàsicament amb les teves mans i després amb altres ajudes que tenim que estan basades sobretot en la calor, en el fred i en l'electricitat. Llavors, la diferència amb medicina és, un, que no mediquem, que el diagnòstic és diferent perquè el nostre diagnòstic seria un diagnòstic funcional, és a dir, un metge pot diagnosticar un pacient amb una hèrnia discal, ¿vale? Llavors, nosaltres, i d'això, el que diagnostiquem ja es troba el pacient a causa d'aquesta hèrnia i què podem fer nosaltres, no?, perquè aquest pacient recuperi la seva qualitat de vida i la seva funcionalitat, que pugui fer tot el que feia abans. Llavors, també, una altra diferència és que nosaltres fem un tractament continuat, per la qual cosa veurem el pacient aproximadament uns 4 dies a la setmana durant una hora. Això et dona una proximitat amb el pacient i és un treball lent i que va molt d'evolució, no? Potser aquest pacient es visita al metge cada 2 setmanes o un cop al mes. Llavors, el metge va veient l'evolució, però realment qui treballa amb el pacient som nosaltres. No sé si m'he explicat bé. Jo crec que sí, Helena, i moltes gràcies. Bé, doncs no ho podem allargar-ho més perquè jo crec que l'alumnat ha de seguir la seva activitat. Us torno a agrair molt que us hagueu pogut comunicar aquesta hora que hagueu deixat les vostres responsabilitats per dedicar el temps al nostre alumnat i espero a l'alumnat només recordar-los que sobretot penseu en fer la valoració de l'espai, que sabeu perfectament que a nivell del vostre institut teniu professorat i teniu professionals que us ajudaran a l'hora de poder prendre decisions i que també des de l'Ajuntament sabeu que hi ha un servei amb el que col·labora amb l'institut amb totes les qüestions de la vostra orientació. Moltes gràcies a tothom per la vostra dedicació i fins una altra.